Perquè ja he vingut que ja passaven 2 quarts, passaven 5 minuts. Encara hem tardat una miqueta. Bona nit. Doncs, si us sembla, ja anem a començar, passen 10 minuts, començaríem. El procés constituent d'aquí Sant Quirze ha organitzat un cicle de xerrades amb periodicitat més o menys mensual, conjuntament amb altres entitats del poble que tenen per objectiu tractar temes d'interès general i, com ja us vam dir també l'última vegada, es tracta d'anar creant aquests espais de reflexió perquè tots puguem anar dient la nostra, diguéssim, i cada vegada perquè la democràcia sigui més participativa i sigui més real. De moment en portem ja 2 de realitzades, una que vam fer durant el mes de juliol sobre consum responsable i al setembre vam fer una àgora pel municipalisme i ara aquesta seria la tercera, que parlaria una mica de la creació del nou estat català. Aquesta l'organitzem conjuntament amb Ara Sant Quirze per la Independència i ara us passo un momentet al Miquel Àngel, que és el president, que us explicarà una mica sobre l'entitat. Gràcies, Carme. Ara Sant Quirze per Catalunya és una entitat voluntarista, idealista, feta a aquest poble per una colla de gent il·luminada que tenim com a objectius treballar per la independència de Catalunya i per mitjans pacífics i democràtics, naturalment, defensant la seva cultura, procurant la participació, col·laborar amb altres entitats que tinguin els mateixos objectius que els nostres i per això la nostra entitat està una mica amagada, subsumida, perquè la major part dels nostres membres estem col·laborant amb l'ANC de forma molt directa des que s'ha creat l'ANC. Que, per cert, tinc que donar-vos el missatge que m'ha demanat l'ANC de que aquest dissabte tornarem a fer la giganquesta, que ja vam fer el dissabte passat, i us tinc que demanar que tots els que puguin apuntar-se com a voluntaris que seran benvinguts perquè necessitem gent, la gent que no s'espanti, els voluntaris van en parelles, truquen per cases i demanen que es demanin omplir aquesta enquesta. A les 10 del matí s'hauria d'estar aquí a la Patronal, que és el lloc de concentració per repartir les enquestes i tot això. Jo volia agrair a tots vosaltres la vostra presència aquí i especialment a en Gerardo Pisarello també la seva voluntat d'assistir i explicar-nos tots els seus coneixements. Moltes gràcies. Doncs ara ja us presento el ponent, que és el Gerardo Pisarello, és professor de Dret Constitucional a la Universitat de Barcelona i és vicepresident de l'Observatori de Drets Econòmics, Socials i Culturals de Barcelona. És un activista social molt reconegut, o sigui, una persona que remou consciències i és un expert en processos constituents, tema sobre el qual acaba de publicar un llibre precisament ara aquest any. Llavors el tema d'avui és la creació de l'estat català i la creació del nou estat català. Decidir si el volem o no crear és un tema que ens correspon a tots i cadascú de nosaltres. I precisament ara la idea és que el Gerard ens explicarà una mica la història de Catalunya, com hem arribat al punt on estem ara, i una mica ens ajudarà a que puguem crear un espai de reflexió i ens puguem anar posicionant. Això ho farà durant una hora aproximadament i després obrirem un torn de debat perquè puguem preguntar el que vulguem sobre el tema. Jo també, com el Miquel Àngel, voldria donar-li les gràcies al Gerardo. Per mi és un luxe poder tenir una persona com ell aquí i també a tots vosaltres per assistir a l'acte. Gràcies. Bé, molt bé, bona tarda a tothom. Doncs jo volia fer algunes consideracions, primer de tipus personal i biogràfic i després de tipus històric, com per entendre una mica on ens situem aquí en aquest debat. Jo faig part del procés constituent i soc una persona convençuda de la necessitat d'aquesta idea de la República Catalana del 99 o pel 99%, no només per una petita minoria que es defensa del procés constituent. I m'agradaria plantejar per què primer una persona com jo veu o considera que això és important. Jo soc argentí d'origen, vaig néixer a un petit poble del nord d'Argentina que es diu Tucumán,
Visc aquí a Catalunya des de fa aproximadament 13 anys, 14 anys, més o menys. Els meus fills han nascut aquí a Catalunya. La meva dona és d'aquí de Catalunya. Considero que aquesta també és la meva terra. I comprendre les exigències del poble de Catalunya, de la gent de Catalunya en termes d'autodeterminació, això també comporta un procés. I crec que és important també tenir-ho això al cap per entendre el que està passant en el país, que és molt més plural del que moltes vegades ens imaginem. A mi, venint d'Amèrica Llatina, la idea de república, naturalment és una idea que no em costa d'entendre. A l'Amèrica Llatina, molt bona part dels països que hi són allà es van declarar repúbliques precisament com a conseqüència de la lluita contra l'imperi espanyol al segle XIX. En exercici del dret a l'autodeterminació també. En aquella època, a començaments del segle XIX, això no es deia dret a l'autodeterminació, però sí que es considerava una exigència bàsica de llibertat, com havia passat als Estats Units amb la Revolució Nord-americana i com havia passat en molts països d'Amèrica Llatina. De fet, no és casual que a començaments del segle XX, en Francesc Macià i el Ventura Gasols, el poeta que l'acompanyava sempre, van fer un viatge per Amèrica Llatina. Van fer una gira buscant suport internacional, això que tant es demana ara, com aconseguim suport internacional pel procés. I ells ho van fer a començaments del segle XX precisament per explicar a Amèrica Llatina per què era important aquesta reivindicació d'una república catalana. Van arribar a Argentina i el primer que els va passar és que els van empresonar. Un govern conservador, quan van arribar allà, va dir: però qui són aquests dos subversius que venen a explicar aquestes coses? I els van ficar a la presó. I llavors l'Alfredo Palacio, que era un diputat socialista del barri de la Boca, a Buenos Aires, era advocat i els va defensar, va presentar un recurs d'habeas corpus i els va treure d'allà de la presó. Per tant, jo vinc d'un país on això es pot entendre, vinc d'un país on la idea de nacionalisme és una idea que és vista possiblement amb desconfiança. Jo soc fill de la dictadura argentina. Durant l'època de la dictadura argentina, quan es parlava de la nació, moltes vegades es feia per amagar les desigualtats socials que hi havia dins de la nació o per homogeneitzar culturalment la idea de nació, per negar el seu caràcter plural. I per tant, clar, quan et parlaven de nació tenies moltes prevencions, però de totes maneres sabies, per exemple, per la relació que teníem amb els Estats Units, etc., que no era el mateix la nació que oprimia a la resta de nacions que la nació que es defensava per fer valdre la seva identitat i els seus interessos. Per tant, jo vaig arribar a estudiar a Madrid l'any 1996, no coneixia el cas de Catalunya, no tenia prou informació, i quan arribo a Madrid, arribo a la Universitat Complutense de Madrid, que era a la facultat de Dret. Imagineu-vos, les facultats de Dret acostumen a ser facultats molt conservadores a tot arreu. Arribo allà, i allà la gent que portava la facultat de Dret era gent que venia autènticament de l'extrema dreta espanyola. Era gent que eren guerrilleros de Cristo Rei, en fi, era una cosa que realment impactava molt. I era d'un nacionalisme conservador tan terrible que a mi això em va impactar moltíssim. I jo crec que aquí va començar la meva simpatia amb la causa catalana, amb la causa basca, amb la causa gallega, perquè escoltava aquesta gent predicar un nacionalisme tan ofensiu, tan agressiu, tan negador de la pluralitat, de la plurinacional, que aquí vaig dir: jo aquí no puc ser-hi. No sé què passarà de l'altra banda, però aquí realment no puc ser-hi. I a partir d'aquí vaig conèixer molta gent, potser menys de la que ens agradaria, que allà a Madrid parlava de la idea aquesta de plurinacionalitat i explicava bé que l'estat espanyol era un estat que estava integrat per pobles diferents i que hi havia reivindicacions dins d'aquests diferents pobles que eren reivindicacions que no només eren reivindicacions de defensa de la pròpia llibertat, sinó que en molts casos tenien un contingut social molt important. Per exemple, allà vaig escoltar per primera vegada les posicions del galleguisme social de gent com el Castelao, vaig començar a escoltar els primers basquistes d'esquerres de la tradició de l'Eli Gallastegui, també allà a Euskadi, al País Basc. Em vaig trobar en molts andalusos que defensaven també la identitat nacional d'Andalusia i que parlaven de gent com el Blas Infante, que va ser assassinat durant el franquisme, però que també defensava la idea d'una nació andalusa.
I aquí vaig començar a entendre que fins i tot a Catalunya, i als països catalans diria jo també, hi havia una corrent de reivindicació de les pròpies llibertats i de la pròpia identitat. Unes corrents que reivindicaven aquesta identitat des de diferents tradicions polítiques, algunes conservadores, però algunes eren tradicions que eren tradicions clarament d'esquerres, tradicions socialistes, tradicions comunistes, fins i tot tradicions anarquistes en un cert sentit. És a dir, que hi havia un catalanisme llibertari defensat per gent com el Salvador Seguí, el noi del Sucre, un dels grans sindicalistes catalans de començaments del segle XX, assassinat pels pistolers de la patronal en aquella època, perquè en aquella època també quan defensaves els drets socials i la justícia social també podies arribar a pagar un preu força alt. I llavors, en aquestes condicions jo vaig arribar a fer classe a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Dret. Jo portava aquesta biografia, això va ser l'època en què encara governava l'Aznar. L'Aznar ja no parlava català en la intimitat, no només no el parlava en la intimitat, sinó que el que promovia era reformes del Codi Penal, aquella l'època del Pla Ibarretxe, si us en recordeu, reformes del Codi Penal per agreujar el delicte de desobediència amb l'objectiu clar de criminalitzar qualsevol convocatòria d'una consulta que no fos autoritzada pel govern central, una idea que no ha desaparegut, que ja la proposava l'Aznar en aquell moment, però que encara continua viva, diríem, ara. I vaig entendre que, tot i que jo tenia grans diferències ideològiques amb el nacionalisme conservador català i amb el nacionalisme conservador basc, també vaig entendre que el nacionalisme d'estat, quan tu ja tens un estat darrere, amb un aparell coactiu, amb un exèrcit, amb unes forces policials, amb un poder judicial al teu costat, ets molt més perillós fins i tot que el nacionalisme conservador que no té aquest aparell estatal darrere. I per tant vaig entendre que no eren exactament el mateix, tot i que les meves idees en un cert sentit podien estar molt llunyanes d'aquest nacionalisme conservador català o basc, per posar per cas. I aquí vaig entendre també, ja quan vivia a Barcelona, que aquesta idea de la proposta d'un estat català, o millor, una paraula que a mi m'agrada més, a mi m'agrada molt més la idea de la república catalana. No dic que una república catalana no hagi de ser un estat, però em sembla que una república permet fins i tot corregir molts dels mals que els estats històricament han tingut. Per exemple, el procés constituent defensem que una república catalana no hauria de tenir exèrcit. Els estats moderns són molt pocs els que no tenen exèrcit, n'hi ha alguns, però són molt pocs. A mi no m'agradaria un estat català que tingués, per exemple, una gran burocràcia, com tenen molts els estats moderns. Però en canvi crec que una república catalana podria efectivament permetre's tenir unes estructures institucionals molt més democràtiques, socialment molt més justes que les que han tingut els estats moderns. I estudiant una mica aquesta història, vaig constatar una cosa que de vegada s'oblida, i és que a Catalunya, si més no, ja hi ha hagut 4 intents de proclamació de repúbliques catalanes al llarg de la història. El primer intent de proclamació de república catalana va ser el segle XVII, quan com a reacció, que això també és important, aquestes proclamacions republicanes i d'autodeterminació tenien molt a veure amb un desig de poder reclamar la pròpia llibertat, però també de rebuig d'un estat autoritari, centralista, que no oferia cap tipus de possibilitat ni de diàleg, ni de respecte de la pluralitat, etc. Per tant, ja llavors, allà el 1641, va ser el moment en què contra el centralisme de Felip IV i de la política negadora de la pluralitat dels diferents pobles en aquell moment de la corona, del comte duc d'Olivares, doncs allà hi ha un primer intent de proclamació de república catalana, que és durant el govern de Pau Claris, estem parlant de l'any 1641, que acaba en una derrota militar. Acaba una derrota militar, no es derrota per convenciment, acaba amb una derrota militar que comporta la pèrdua de la Catalunya Nord i que en canvi comporta la proclamació de la independència de Portugal. Portugal sí que se'n surt i per això Portugal avui és una república independent i per exemple Catalunya no ho és. Però històricament es va plantejar això en el cor del segle XVII. La segona oportunitat, que també és interessant recordar, va ser durant la Primera República Espanyola.
no? Espanya només ha tingut dues experiències republicanes, com sabem. Una la del 31 i una altra de la Primera República a l'any 1873. Quan arriba aquesta Primera República Espanyola hi ha moltes coses curioses. La primera és que els dos primers presidents de la Primera República són catalans. No? Única vegada en la història, això no s'ha tornat a repetir mai més, no? Que van ser l'Estalinau Figueres i en Francesc Pi i Margall, els dos presidents catalans de la Primera República. En Pi i Margall, un gran federalista, un federalista convençut, no? Perquè això també és veritat, bona part del catalanisme popular, del catalanisme fins i tot d'esquerres, ha estat històricament federalista, històricament confederalista. El que passa és que la majoria dels casos han estat federalistes i confederalistes frustrats. És a dir, que han vist com aquestes propostes federalistes finalment eren molt complicades dur-les a terme perquè no trobaves prou complicitats a la resta de l'Estat i en canvi sí que trobaves amb un Estat molt autoritari que estava disposat a fer servir tot el seu aparell coactiu, tot el seu aparell institucional, el poder judicial, etc., per impedir aquesta expressió, no? Però quan arriba la Primera República, el 1873, apareix un diputat del barri de Gràcia de Barcelona, el Baldomer Lostau, que era membre de la Primera Internacional, de la Primera Internacional Obrera. És a dir, que era un diputat que era federalista, era obrerista, és a dir, un catalanisme amb un contingut social molt profund, que volia coses molt semblants a les que demanem des del procés constituent ara, i proclama des d'allà, des de Gràcia, la República Catalana. No? Bueno, immediatament, clar, li fan saber des de Madrid, el Pi i Margall li diu tranquils, tranquils, o sigui, espereu una mica, no us avanceu, no? Ja proclamarem un estat federal, ja construirem un estat federal des d'aquí, deixeu-me a mi que estic fent tots els esforços possibles. Llavors, el Baldomer Lostau diu, doncs deixem-ho córrer, està bé, esperem a veure si en Pi i Margall se'n surt i aconsegueix que hi hagi un autèntic estat federal espanyol que reconegui la pluralitat, etc. Però això no passa. No només no passa, sinó que Pi i Margall acaba renunciant al seu càrrec com a president, entre d'altres coses perquè no vol reprimir els diferents aixecaments que es produeixen al conjunt de l'Estat, perquè aquí es demanava una república catalana, però Andalusia també es demanava una república andalusa. És a dir, quedava palès ja al segle XIX que l'estat espanyol com a tal estava sent un fracàs en la seva construcció perquè amagava la pluralitat de pobles que contenia el seu si, no? I finalment es frustra aquesta experiència de la Primera República i de fet la paraula federalisme comença a ser una paraula que perd el seu prestigi, no? Que perd el seu prestigi. Llavors, la tercera oportunitat és quan arriba la Segona República. Això ja ens agafa una mica més a prop, no? Perquè la Segona República, 1931, es proclama com a conseqüència d'unes eleccions municipals. Per això tothom està pendent del que pugui passar a les eleccions de maig de l'any que ve, perquè a l'abril de 1931 es produeixen unes eleccions municipals on la monarquia es pensava que estava molt forta i resulta que la monarquia, tot i que guanya en moltes zones rurals, perd amb les principals ciutats de l'Estat. Perd amb les principals ciutats de l'Estat, començant per Barcelona. No? Per això també en l'imaginari per molta gent és important el que pugui passar a Catalunya en les eleccions municipals de l'any que ve. I quan es produeixen aquestes eleccions municipals, on Esquerra Republicana obté una quantitat molt important de vots a diferents ciutats, doncs un altre cop es repeteix la mateixa història de 1873 amb la Primera República. Surt el Lluís Companys amb una bandera republicana, espanyola, que com sabem és una bandera amb tres colors, el roig, el groc i el lila aquest, que en realitat és el color dels comuners de Castella. La bandera republicana espanyola de la Segona República és una bandera que té una connotació molt castellana, tot i ser republicana. Però bueno, el Lluís Companys agafa aquesta bandera, travessa plaça Sant Jaume i proclama la república. No diu quina, no diu que proclama la república catalana, no diu que proclama un estat català, diu que proclama la república. I llavors, acte seguit, el Francesc Macià, al llarg d'aquest dia, comença a fer d'altres proclames, que és molt interessant veure el que proclama el Francesc Macià allà el 1931. Perquè en un primer moment diu, proclamo l'estat català que amb tota cordialitat procurarem integrar en una federació de repúbliques ibèriques. Després diu, proclamo l'estat català sota el règim d'una república catalana que lliurement i amb tota cordialitat anhela i demana als altres pobles d'Espanya
llur col·laboració en la creació d'una confederació de pobles ibèrics. Primera Federació de Repúbliques Ibèriques, després la Confederació de Pobles Ibèriques, després proclama la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. És a dir, una generació, naturalment en Macià era molt més independentista, diríem, que en Lluís Companys. En Lluís Companys era un federalista. El que passa és que és un federalista decebut que acaba afusellat, diríem, finalment pel franquisme, no? Però fan aquesta proposta i aquesta apel·lació a la resta de pobles d'Espanya. Que això també ha estat malgrat aquesta decepció, ha estat una constant en la història del catalanisme popular. Apel·lar a la resta de pobles d'Espanya. Quan en 1714, ara que estem celebrant o recordant el tricentenari de 1714, en Pere Margall va escriure un llibre on diu: els que defensaven Catalunya el 1714 en realitat estaven lluitant per les llibertats de tots els espanyols. I això el Manuel Azaña, que va ser president de la Segona República, ho reconeix així. Diu, efectivament, aquells catalans que demanaven el reconeixement de les seves llibertats contra un règim centralista, autoritari, en realitat estaven defensant les llibertats de tots els espanyols. Coses que es parlaven al començament del segle XX i que seria interessant veure què ha passat ara, en quina mesura això hi és o en quina mesura això ha deixat de ser. Una altra cosa també interessant de la Segona República és que quan Companys o quan Macià proclamen la República Catalana o l'Estat català del que estem parlant avui, també des de Madrid els diuen espereu, encara no toca. Ja ho farem, ja farem una Constitució republicana que reconegui l'autonomia de Catalunya. Podeu anar fent, si voleu, un Estatut d'Autonomia. I efectivament, a Catalunya es discuteix un Estatut d'Autonomia que és l'Estatut d'Autonomia de Núria de 1932. Aquest Estatut d'Autonomia parlava del dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya. 1932. Que de vegades es diu, no, és que això és un invent de l'Artur Mas, que ara s'ho ha tret de la Buix. Bueno, sí, d'acord, però l'any 1932 ja es parlava del dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya a l'Estatut de Núria. Es parlava del català com a llengua oficial, es parlava de moltes coses en aquest Estatut d'Autonomia. Aquest Estatut d'Autonomia es sotmet a referèndum. Quin percentatge de la població hi participa? El 75% participa en aquest referèndum, abans que es discuteixi a les Corts de Madrid. Un 75%. D'aquest 75%, el 99% vota a favor de l'Estatut de Núria. El 99%. Les dones encara no tenien dret a vot, però les dones el que fan és posar taules al carrer i allà les dones posen també el seu vot a favor de l'Estatut de Núria. Aquest Estatut de Núria arriba a les Corts de Madrid i una cosa interessant, però també una mica trist de llegir, són les actes de les Corts republicanes on es discuteix això. I aquí també queda molt clar que aquesta demanda catalana tenia pocs amics, en realitat. Eren pocs, n'hi havia alguns però poquets. I aquest Estatut d'Autonomia resulta retallat a la fi. El retallen, aquest estatut, però és una cosa interessant. El retallen i això explica que la Constitució espanyola del 78 estableixi que quan s'aprova una reforma estatutària el referèndum s'hagi de fer després que passa per Parlament espanyol, que és el que ha passat ara. Aquí es va fer una reforma de l'Estatut el 2006, va passar pel Congrés dels Diputats, allà el senyor Alfonso Guerra va dir que ja havien passat el ribot, etc. I això va tornar després a Catalunya i el referèndum es va fer al final de tot el procés. Per què? Perquè l'any 1978 deia no podem repetir l'error de la Segona República i que es torni a votar al començament. Però llavors aquesta experiència hi era i aquesta experiència es trenca un altre cop a la força. És a dir, quan s'aprova l'Estatut de Núria de 1932 el que hi ha és un intent de cop d'estat del general Sanjurjo, que s'aixeca a Madrid, és un general que tenia molt bona relació després amb el Franco i tal, però mor durant l'aixecament del Franco, però hi ha un intent de cop d'estat també, que finalment es frustra perquè hi ha republicans allà espanyols que entenen que republicans demòcrates, com podia ser el mateix Azaña, que s'ha de recolzar l'Estatut de Catalunya, però se l'ha de retallar una mica també. I llavors ve, com sabem, el franquisme. Ve el franquisme i durant tota l'última època del franquisme i de la lluita contra el franquisme
el dret a l'autodeterminació torna a posar-se sobre la taula. Per això diem que no és una història de 2 dies. No? De vegades és, bueno, però això que estava explicant el Gerardo, què té a veure amb el que estem decidint avui? Jo crec que té molt a veure, perquè és molt important saber d'on venim per saber què és el que estem discutint avui. A l'any 77, quan hi havia la lluita contra el franquisme, quan hi havia l'Assemblea de Catalunya, etc., tots els partits democràtics antifranquistes estaven a favor del dret a l'autodeterminació dels pobles. I tots sabien, quan es parlava de dret a l'autodeterminació dels pobles, es parlava fonamentalment de Catalunya, d'Euskadi i de Galícia. Tothom ho tenia clar. El Partit Socialista Obrer Espanyol, fins al Congrés de Suresnes, aquell famós de l'any 1977, el Partit Comunista d'Espanya, etc. Tothom ho defensava, això. Què és el que va passar? Això que ara sembla tan estrany, no? Ara dius, quina veu del Partit Socialista Obrer Espanyol està defensant la consulta catalana? Recentment només hem sentit una, no? Van tenir unes primàries internes al Partit Socialista i dels 3 candidats, no aquest noi tan guapo que ha guanyat ara i que està indignat amb la consulta catalana, però hi havia un candidat que era el José Antonio Pérez Tapias, granadí, andalús, que defensava la consulta. I creu, jo sí que estic d'acord. Clar que a Catalunya s'ha de poder celebrar una consulta, però això és minoritari. No era la posició dels socialistes a l'any 77. A l'any 77, de fet, hi havia molts partits socialistes, hi havia moltes tradicions socialistes, els socialistes del País Valencià, els socialistes gallecs. El món socialista era un món molt plural. Aquesta pluralitat s'ha perdut. I el Partit Socialista Obrer Espanyol no té res a veure amb el que eren les diferents tradicions socialistes que existien a l'Estat en aquella època. I mireu, si no, el que està passant en el Partit Socialista de Catalunya aquí a casa nostra. No? I, per tant, es va arribar en aquest procés constituent. I en aquest procés constituent, com sabem, va ser un procés constituent fet sota la vigilància de l'exèrcit, sota la vigilància dels poders fàctics de l'antic règim, perquè no va haver-hi una ruptura amb el franquisme. I això es va notar, efectivament, al text constitucional. La Constitució espanyola no parla del dret a l'autodeterminació, ans al contrari, té un article, l'article 2, que parla de la indissoluble unitat de la nació espanyola, pàtria comuna indivisible de tots els espanyoles, un article de psiquiatre realment, els termes en què està redactat. I això s'explica per una raó molt clara, perquè és un article que es va redactar a Capitania General, que va arribar en un sobre, doblegat al paperet, venia de Capitania General, es va posar sobre la taula i es va dir o s'aprova això o no hi ha Constitució. I s'ha d'aprovar això, i s'ha d'aprovar, ara m'ho recordava algú, l'article 8 de la Constitució espanyola, que diu que l'exèrcit és l'encarregat de garantir la integritat territorial de l'Estat, això no ho diu cap Constitució en el seu títol preliminar, l'article 155, que és un article que s'ha esmentat molt en els últims temps, és a dir, la possibilitat que es suspengui, o que es forci, millor dir, no que suspengui l'autonomia perquè això no ho permet l'article, però sí que permet al govern central forçar a una autonomia a complir amb determinades decisions del govern central amb una majoria parlamentària determinada. Hi havia d'altres coses, per exemple la prohibició de federació entre comunitats autònomes, que també estava molt pensada per evitar qualsevol discussió al voltant de l'idea de països catalans o fins i tot, finalment en el cas de Navarra i del País Basc ho van haver d'acceptar a través d'una clàusula addicional dins de la Constitució, però estava clar que en el cas català això no es volia permetre. Per tant, va haver-hi un procés constituent tutelat, on tanmateix sí que es va parlar de dret a l'autodeterminació, de manera molt dissident. Per exemple, va haver-hi una esmena molt important i molt interessant d'un diputat basc, el Francisco Letamendia, que va proposar una esmena que explicava de manera molt clara com es podria exercir això que avui anomenem el dret a decidir. Unes majories clares, com s'havia de fer en la comunitat autònoma, l'Assemblea Legislativa de la Comunitat Autònoma ho havia de proclamar per una majoria, s'havia de convocar una consulta, si la consulta sortia que no es podia convocar durant un terme determinat. És a dir, el Letamendia va fer una proposta claríssima, molt més clara que tot el que tenim avui sobre la taula perquè es pugui exercir aquest dret a l'autodeterminació. I es va rebutjar. De fet, alguns diputats catalans es van absentar per no haver-hi de votar ni en contra ni a favor d'aquesta proposta d'en Francisco Letamendia. També hi havia, naturalment, en aquella època gent com el Lluís Xirinacs, que el Lluís Xirinacs va presentar una proposta també alternativa de Constitució on es parlava d'aquesta idea de la confederació de pobles ibèrics, un model confederal. Tot això fa part de la història i d'una memòria, crec, que no podem oblidar. Ara, la idea curiosa és que, malgrat tot això, quan aquest text constitucional es va votar a Catalunya,
el va votar un percentatge molt alt de la població. Aquí a Catalunya la Constitució espanyola es va votar gairebé amb el suport del 90% de la població. Un percentatge molt més alt, per exemple, que a Euskadi i que a d'altres llocs. No? Clar, la pregunta és per què i què és el que ha passat en tot aquest temps. Possiblement hi havia molta gent que considerava que sí, que era veritat, no? Que aquella era una Constitució que s'havia fet sota la vigilància de l'exèrcit, sota la vigilància tal, però que també s'havien aconseguit coses, que al costat de la indissolubilitat de la nació espanyola es reconeixia el dret a l'autonomia de les nacionalitats, i que en tot cas era una Constitució oberta que potser permetia, no? Desenvolupaments diferents i lectures més o menys plurals. I per tant hi havia molta gent a Catalunya que considerava que era possible una lectura plurinacional de la Constitució espanyola. I això va ser una idea molt difosa al voltant dels anys 80 i dels anys 90. Hi havia molta gent a Catalunya, jo diria que majoritàriament l'independentisme, en aquell moment la gent que era independentista de tota la vida potser no era tan majoritària en el context aquest de l'aprovació de la Constitució del 78. No? En canvi hi havia una gran majoria que pensava que era possible construir un estat plurinacional. I en realitat jo crec que el que ha passat és que amb el procés de reforma de l'Estatut d'Autonomia, amb la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut i tot això combinat amb l'esclat de la crisi financera, de la crisi econòmica, aquesta il·lusió és la que s'ha trencat. I molta gent que fins fa 2 dies que no venia de l'independentisme, que no venia del nacionalisme, si vulgueu, o que pensava que era possible un federalisme plurinacional, de sobte es va adonar que, i molt especialment, ja dic, després del govern Zapatero, amb un govern tan autoritari com el del Partit Popular, que no hi havia cap altra alternativa. No? Que no hi havia cap altra alternativa. Me recordo un professor de ciència política de la meva facultat, en Miquel Caminal, ell deia, bueno, jo de vegades em considero autonomista per raons pragmàtiques, em considero federalista per convicció i em considero independentista quan amb Espanya no hi ha res a fer. No? I molta gent potser va arribar a la conclusió que amb aquest estat espanyol no hi havia res a fer. I això ha produït, diria jo, un canvi important. Què és el que explica que aquesta idea hagi tornat? I que hagi tornat, crec jo, d'una manera molt especial, que és sota el títol del dret a decidir. Que el dret a decidir en realitat és el vell dret a l'autodeterminació de sempre. El que passa és que el dret a decidir, o la noció de dret a decidir, insisteix més que en la història, en la voluntat present que hi hagi en una comunitat política determinada. No? En el dret internacional es diu que el dret a l'autodeterminació correspon als pobles que es troben en una situació de colonització, als pobles en una situació d'opressió, i aquí sempre hi ha hagut un gran debat dient, no, doncs el dret a l'autodeterminació només correspon als pobles colonitzats d'Àfrica, etc, però mai no correspondria a Catalunya. Jo no estic d'acord amb aquesta interpretació i crec que es pot qüestionar des del punt de vista del dret internacional. Però el que és cert és que el dret al sí el que planteja és, bueno, doncs no discutim ara, si voleu, d'història, discutim sobre el present. Oi que si hi ha una comunitat política determinada, hi ha una majoria clara de la seva població que està a favor de redefinir l'estatus de relació amb l'estat al que pertany, això per raons democràtiques s'ha d'acceptar? O sigui, la pregunta fa èmfasi en la situació present, que és el que s'ha fet a Quebec, a Canadà, o és el que ha passat a Escòcia recentment. No? Els escocesos no estaven discutint sobre si la història d'Escòcia, també, però no era aquesta la discussió principal. La discussió principal és, hi ha una majoria clara, no?, que demana redefinir la relació amb l'Estat, sí o no? I si la resposta és sí, per raons democràtiques, això s'hauria d'acceptar. No? El que passa és, com estem veient, que l'estat espanyol no ha canviat, i no només no ha canviat, sinó que ara tenim un govern que no té cap tipus de sensibilitat plurinacional, que al contrari, amb l'excusa de la crisi econòmica, doncs ha aprofitat aquesta conjuntura per recentralitzar encara més les seves competències, per perjudicar encara més en termes socials i econòmics, no només a Catalunya, diria jo que en bona mesura el conjunt de pobles i el conjunt de la gent de l'Estat, no? Amb retallades de drets socials, etc, que està buidant de competències a les comunitats autònomes i que també està fent servir, com ho ha fet històricament, aquesta idea del nacionalisme espanyol doncs, per amagar els seus casos de corrupció, per amagar la seva incompetència en matèria econòmica, la seva política subordinada a la política de la troika en la Unió Europea, etc. No? Però també és cert que alhora que està passant això,
s'ha produït diria jo, un desgast molt fort del bipartidisme, un desgast molt fort del règim de 1978. Això que el 1978 semblava com l'única alternativa possible, cada cop és més qüestionat. Naturalment, no està clar que el règim estigui tocat del tot, no està del tot clar. És veritat, la monarquia, és a dir, han fet un recanvi a la monarquia nombrant un nou Borbón, però sense atrevir-se, per exemple, a convocar un referèndum sobre la forma del cap d'estat, que és una altra cosa que va passar al 78. El 78 no només es va privar als pobles d'Espanya, i sobretot, diríem, a Catalunya, a Euskadi, a Galícia, del seu dret a l'autodeterminació, sinó que es va privar el conjunt de la gent de tot l'Estat del seu dret a l'autodeterminació a l'hora, per exemple, d'escollir qui havia de ser el cap d'Estat. Perquè aquí el paquet eren dues coses alhora. Ni dret d'autodeterminació per Catalunya i monarquia obligada per tothom. I això, en part, és el que està entrant en crisi i el que jo crec que constitueix com es diu ara, una finestra d'oportunitat. Una finestra d'oportunitat aquí a casa nostra i una finestra d'oportunitat també per la resta de pobles de l'Estat. Treure's de sobre un règim bipartidista que avui el que fa és garantir una democràcia de molt baixa intensitat, que retalla els drets socials de tothom, que no permet que la població tingui una participació activa en els afers públics. Per això jo crec que són molts els que diem, clar que nosaltres volem votar aquí a casa nostra, volem votar el 9-N, volem votar abans del 9-N, volem votar després del 9-N, volem que es voti aquí a Catalunya, però evidentment volem que la gent pugui votar o pugui decidir a Gamonal, a Sevilla, a Madrid, sobre les mateixes coses que volem decidir nosaltres, com controlar l'economia, com tenir una societat amb més justícia social, amb més participació, etc. I jo crec que possiblement dels avantatges que tenim ara, ho comentàvem abans, és que tot i que hi ha gent a la resta de l'Estat que no s'identifica afectivament amb la qüestió catalana, perquè això és molt difícil, identificar-te afectivament amb una demanda que té també un component cultural important, no és fàcil. Jo cada cop que vaig a fer xerrades a Andalusia i altres llocs, i nosaltres per què hauríem d'estar contents amb el que passa a Catalunya? Per què? I en part intentes apel·lar als sentiments, però no és els sentiments el que funciona, és més la racionalitat, perquè això també seria important per Extremadura, també seria important per Andalusia, perquè també, si a Catalunya es produeix aquest procés, també per la gent d'Andalusia o també per la gent d'Extremadura seria més fàcil treure's de sobre un govern que no fa sinó retallar-li els seus drets, desconèixer la seva possibilitat de decidir sobre els afers comuns, etc. Per tant, jo crec que tenim aquesta finestra d'oportunitat que no fa que sigui fàcil, tenim un estat que continua fent servir tots els mecanismes institucionals i fins i tot coactius per impedir la consulta, que segurament ho continuarà fent, tret que hi hagi una majoria diferent a la resta de l'Estat que neutralitzi aquests sectors tan conservadors i tan autoritaris. Mentre això no passi, mentre la vida política espanyola passi pel Partit Popular i pel Partit Socialista, segurament el que tindrem és el que hem tingut en aquests mesos. Recursos exprés davant del Tribunal Constitucional, un Tribunal Constitucional que suspendrà possiblement qualsevol alternativa de consulta que es plantegi des d'aquí, des de Catalunya, amenaces amb suspensió de l'autonomia, amenaces amb la inhabilitació de funcionaris, amenaces amb l'ús de la força, com han fet ara fa unes setmanes enviar els antidisturbis, quan es va anunciar que es faria la consulta, enviar els antiavalots aquí a Catalunya. És a dir, tindrem aquesta resposta autoritària, que només es podrà aturar, crec jo, amb una mobilització molt àmplia aquí a casa nostra i necessàriament amb aliances a la resta de l'Estat. Jo veig molt difícil que es pugui fer si aquests elements no es donen. Em costa de creure que això es pugui fer només amb el que nosaltres fem des d'aquí, des de Catalunya. Des d'aquí, des de Catalunya, em sembla difícil nosaltres sols i soles intentar aturar aquesta maquinària autoritària que és l'estat espanyol. Aquestes complicitats, històricament, ja ho hem dit, sempre han estat molt complicades d'obtenir, sempre han estat molt difícils. Però és veritat que ara, semblaria ser que s'estan obrint, sobretot després de les eleccions europees, algunes possibilitats. Jo avui
ho comentava ara, llegia un comunicat que ha tret la gent de Podemos de Barcelona arran les declaracions del president Artur Mas, criticant el president Mas per no mantenir el full de ruta de la consulta del 9M tal com s'havia plantejat, però defensant clarament el dret a decidir i criticant precisament el president Mas perquè ells deien nosaltres des de Podemos el que demanem és que hi hagi un autèntic referèndum on la gent es pugui pronunciar lliurement. Estem parlant de Podemos. Estem parlant d'una força política que avui està integrada per molta gent que venia de Ciutadans fins fa 2 dies i que tanmateix, tot i així, està plantejant aquesta posició i alguns dels seus màxims portaveus estan dient de manera, diríem, complicada, no sempre amb ple convenciment, però que defensen el dret a decidir de Catalunya. Jo crec que això és important, que això passi. No sabem, no ens podem refiar, no sabem què és el que pot passar, no és un element amb el que s'hi pugui comptar, però jo crec que aquí hi ha un element que és interessant. Clar, la part més complicada amb la que jo hauria de tancar, però no vull fer-ho de manera molt terminant, és amb una idea de prospectiva. Clar, i llavors, teòricament la xerrada era per pensar com seria l'estat català. Això ja ho estem fent i ho està fent molta gent. Hem vist com en el món judicial el jutge Santi Vidal ha posat en marxa aquesta discussió sobre com hauria de ser una Constitució catalana, la Constitució d'una república catalana, quins serien els principis generals. Vam tenir algunes discussions amb el Santi sobre aquest tema. Ja hem vist la reacció de l'Estat. El Consell General del Poder Judicial diu que per ara, cautelarment, no actuaran contra aquest magistrat, però que ho podrien arribar a fer, que és un atac directe contra la llibertat d'expressió, contra la independència del Poder Judicial, etc. Però aquesta discussió s'està produint, de com podria ser efectivament un estat català. Naturalment hi ha moltes visions de l'estat català. Clar que hi ha moltes visions. A mi m'agrada molt formar part del procés constituent, perquè en el procés constituent m'he trobat amb molta gent que té una concepció molt clara del que hauria de ser aquesta república catalana. M'agrada aquesta formulació que ve del 15M de la república catalana al servei del 99% de la població i no només de l'1%, amb aquestes idees, una república catalana que es pugui plantejar, per exemple, algunes coses de les que plantejava, i ho diré així, de les que plantejava l'Alex Salmond, l'ex primer ministre escocès, i que aquí mai no hem sentit el Mas parlar d'això. L'Alex Salmond defensava la independència d'Escòcia i defensava la independència d'Escòcia perquè alhora havia posat en marxa una política d'habitatge que era tot el contrari a la política neoliberal de la Margaret Thatcher, defensava baixar les taxes universitàries per garantir a tothom el dret a la universitat. Hem de reconèixer que aquí a casa nostra, si haguéssim tingut un govern amb polítiques més socials i més desobedients de cara a totes aquestes polítiques neoliberals, segurament tindríem una part molt més àmplia de la població implicada en aquest procés a favor del dret a decidir i fins i tot, diria jo, a favor d'un sí en una eventual consulta. Però nosaltres no ho hem tingut. Hem tingut un govern de Convergència i Unió, que és un govern que ha retallat moltíssim, en molts casos com no s'havien produït retallades al país durant aquestes últimes dècades i que per tant ha augmentat les desigualtats de manera molt clara al país, però que és cert que és un govern, si més no ho comentàvem també ara en la figura de l'Artur Mas, que actua de manera molt estranya, perquè és un govern que actua pressionat per un moviment ciutadà, popular, massiu, que moltes vegades l'obliga a fer coses que potser no voldria fer, per lleialtat a la seva força política o als sectors socials al que representa. Si obrim les pàgines de La Vanguardia, veiem cada dia que ni al senyor Isidre Fainé, ni a la Caixa, ni als grans poders fàctics els agrada això de la consulta. No els agrada perquè la consulta, si la fem, si tenim un referèndum, el tindrem gràcies a la pressió de la gent al carrer, gràcies a la mobilització ciutadana. I a la Caixa no li agrada que la gent surti molt al carrer, perquè quan la gent surt al carrer després ja no vol tornar a casa, comença a demanar coses estranyes, no només demana l'autodeterminació, sinó que comença a demanar un altre model financer, la democratització de la banca, etc. Per tant, jo crec que ens trobem en aquesta situació. Aquest debat sobre l'estat català i sobre el que hauria de ser un procés constituent és un debat molt viu a casa nostra, com ja va passar en altres moments històrics, i ara el que és molt difícil de preveure és quin hauria o quin podria ser el full de ruta per avançar en aquest camí. Teníem anunciada una consulta
pel dia 9 de novembre, que en principi s'exerciria en el marc de la llei de consulta del Parlament de Catalunya. El govern de la Generalitat ha anunciat que això no serà possible, com a conseqüència de la suspensió cautelar de parts importants d'aquesta llei per part del Tribunal Constitucional. L'argument del govern, que es podria ser discutible, etc., és que no volia posar en risc als funcionaris de la Generalitat, etc., i s'han fet dues propostes avui, entenc. Una proposta de consulta alternativa, que seria una consulta més ciutadana, diria jo, més semblant potser al que pot demanar l'ANC, però no sabem si amb el mateix compromís institucional, si amb el mateix compromís institucional o si el govern es limitarà per tal de no desobeir per deixar fer i que la ciutadania faci, i la proposta posterior segurament d'unes eleccions plebiscitàries que en la lectura del govern comportin la confecció de llistes úniques i amb el propòsit d'una declaració unilateral de la independència. Clar, encara és molt aviat, perquè ara avui s'ha estat discutint tot això i tots els diferents espais s'han estat pronunciant, però és obvi que això trencarà el tipus de consens que s'havia generat fins ara, en moltes coses. Primer, perquè no s'entén si el govern ha fet tot allò possible per portar fins a l'últim moment i amb tots els temes el que es podia fer per tenir la consulta del 9N en el marc de la llei de consultes. Segon, perquè no sabem si una consulta amb voluntaris, amb la ciutadania, etc., quin tipus de suport donarà el govern a això, quin tipus de compromís institucional tindrà. El govern fent això hauria de garantir altres coses, algunes, per exemple, la CUP ha plantejat avui una contraproposta dient, doncs d'acord, es podria discutir aquesta consulta, però ha de ser una consulta amb algunes garanties, és a dir, que sigui una consulta ciutadana amb voluntaris ciutadans, el que no pot ser és que comporti que les institucions de Catalunya es desentenguin d'això. Alguna cosa han de fer, perquè si hem de tenir urnes, si hem de tenir col·legis, hem de tenir una certa implicació. El que no sabem és si el govern està disposat a desobeir o no, o a forçar, si voleu, no a desobeir, a complir amb el mandat ciutadà, que és el que s'ha expressat a les mobilitzacions massives al carrer, i amb l'acord parlamentari aquest de gairebé el 80% o més del Parlament, al voltant d'una idea que era una consulta a la ciutadania, un referèndum a la ciutadania, on la ciutadania es pugui pronunciar efectivament en els termes de les preguntes que s'havien pactat. Per tant, aquí hi ha una primera idea polèmica, em sembla que és aquesta, la de quin tipus de consulta s'està preveient pel 9N, quines garanties, quin compromís real tindrà el govern, o sigui que no sigui només una estratègia del govern per intentar salvar la cara, diríem, però sense un compromís efectiu amb aquesta consulta. Jo crec, que això és una opinió personal ja, que hauria de ser una consulta massiva, plural, en la que també pugui expressar-se la gent que estigui en contra de la independència però que en canvi considera que la gent de Catalunya ha de poder votar sí o sí. Jo crec que és important que això pugui aparèixer, és a dir, una consulta ciutadana on només s'expressi o ens expressem la gent que votaríem que sí. Crec que en part seria afeblir tot aquest moviment tan massiu que s'ha generat a favor del dret a decidir en els últims temps. I després passa el mateix amb la qüestió de les eleccions plebiscitàries. Des del procés constituent sempre hem vist amb moltes reticències. Aquí hi ha molts companys i companyes del procés que poden també dir el que pensen, però moltes reticències a aquestes idees de les eleccions plebiscitàries amb llistes conjuntes, perquè en les eleccions plebiscitàries el que t'impedeixen és parlar precisament de tot. Has de parlar d'independència sí o no, només, quan en realitat el que estàs escollint és un govern que haurà de dur a terme polítiques públiques concretes. Per tant, nosaltres volem saber, sí, independència sí o no, però volem saber moltes més coses. Volem que es pugui parlar de què es farà amb el deute, què es farà amb les polítiques de privatització, què es farà amb els serveis públics, què es farà amb la defensa dels béns comuns i dels drets de tots, què es farà amb els drets laborals, etc. Per tant, unes eleccions plebiscitàries són un escenari que no permet aquest tipus de discussió i aquest tipus de debat. És a dir, que fins i tot, si podem arribar a reconèixer que amb un govern o amb un estat com l'estat espanyol actual i com el govern espanyol actual serà molt difícil tenir un referèndum amb plenes garanties democràtiques, perquè no et deixaran, impugnaran tot el que puguin impugnar,
serà molt difícil i que per tant en algun moment s'hauran de convocar segurament unes eleccions. Hem d'assegurar-nos, crec jo, que en aquestes eleccions es pugui discutir el dret a decidir-ho tot, efectivament, i que aquestes eleccions... A veure, aquesta és la part més difícil, no? I aquí podem parlar perquè hi havia moltes idees al voltant d'això. Però jo crec que més que l'obsessió, ho diré així i tancaré una mica amb aquesta idea per obrir el debat, però més que l'obsessió amb una declaració unilateral de la independència, el que seria important que aquestes eleccions anticipades serveixin per enfortir, com va passar a Escòcia, encara més el bloc de forces polítiques i socials a favor d'un referèndum que segurament tindria que ser al voltant d'una sola pregunta com a Escòcia, independència sí, independència no, i que aquestes eleccions haurien de servir, primer, per enfortir encara més el bloc, no?, a favor d'aquest referèndum. Algú dirà, això no assegura res perquè la repressió o les prohibicions poden continuar, és veritat, però mentre més força social i política tens, més difícil és reprimir, no?, i que la comunitat internacional o qui sigui això ho accepti, i alhora tenir temps també, o guanyar una mica de temps per aconseguir que hi hagi més gent a la resta de l'Estat, i estic pensant sobretot en les forces que fins ara han donat suport al dret a decidir, per no desmarcar-se d'aquesta posició. Si nosaltres tinguéssim unes eleccions, crec jo, plebiscitàries a favor o no de la independència, seria molt difícil tenir a la resta de l'Estat complicitats per acompanyar-nos en aquest procés. Es pot intentar, però seria difícil tenir aquestes complicitats. Si aconseguim que unes eleccions anticipades, després d'un acte massiu, plural, el 9-N també, no?, on la gent pugui votar en unes consultes ciutadanes, etc., però que les eleccions anticipades tinguin al centre del debat el dret a un referèndum, que pot ser un referèndum sobre la independència sí o no, és més fàcil perquè aquí no estàs forçant ni a Podemos, ni segurament a Iniciativa per Catalunya, etc., a trencar-se internament i haver de posicionar-se a favor del sí o el no. I tindries un bloc més unitari a favor del referèndum. Jo crec que això ens col·locaria en un escenari més semblant al d'Escòcia, que neutralitzaria més el govern espanyol i posaria les coses més difícils, i jo crec que això és prioritari. Podríem tenir més aliats i per tant aquest somni, que és un somni comú amb tanta gent i que reflecteix una llarga història de rebel·lia i d'anhels de llibertat, podria continuar viu i seria més proper que en altres moments històrics segurament. Moltes gràcies. No és molt llarg o pots dir-ho meu? Perdoneu, acabo d'arribar, llavors igual faig alguna pregunta que ja s'ha dit. Aviam, una pregunta directa. El referèndum, si és així com has plantejat, no l'hauria igualment de convocar l'estat espanyol? És a dir, tu planteges unes eleccions demanant un referèndum, però és l'estat espanyol el que l'ha de convocar. Això és el que tu planteges, no? Sí, és així? Sí. Val, doncs, bueno, és la meva opinió, jo no estic gens d'acord, perquè és donar més toms Llavors, tots aquests aliats que hem de buscar, jo crec que ja han fet prou, i no cal donar més toms, és a dir, no hem de plantejar, és una opinió meva, plantejar unes eleccions per demanar un referèndum, no, jo crec que hem de fer unes eleccions que ens permetin plantejar el referèndum nosaltres. Aquestes eleccions són unes eleccions, diguem-ne com vulguem, però que declarin la independència de forma unilateral i aleshores nosaltres tindrem la legalitat per convocar aquest referèndum. I ja sabeu que, una vegada estigui ja la independència, aleshores ja ens acollim als convenis internacionals, que ja ho sabeu quins són, els de l'arbitratge i els de... És a dir, que això està tot escrit, no ens estem inventant res. Aquest és el resum, no és una pregunta al final, no ha estat una pregunta, és un punt de vista. Però ara et faig jo la contrapregunta després a tu. Val, perfecte. No, mateix.
A veure, ja ho dic poc. Jo considero, de la mateixa manera que has dit que hem de trobar complicitats en el reste de l'estat espanyol, històricament ja has deixat clar que mai ha funcionat això. Per tant, de la mateixa manera que Letònia i Estònia no van demanar la complicitat del reste de països de Rússia, entenc jo que estic d'acord amb aquesta noia, que hi ha d'haver unes plebiscitàries, però indirectament, automàticament, hi ha d'haver una d'UI. Jo vull afegir una cosa, no sé si se'm sent, que, aviam, no hem de perdre de vista que la indivisible unitat d'Espanya, bueno, no sé si m'equivoco, però ja m'enteneu què vull dir, la Constitució diu se sustenta, és a dir, la Constitució no diu que Espanya és indivisible, sinó que diu que se sustenta, és a dir, que és una cosa que ha existit sempre abans de la creació del sistema solar. Aleshores, traiem-nos-ho del cap de buscar complicitats. Això és el meu punt de vista, ja us ho dic. Traieu-vos-ho del cap, perquè se sustenta, és a dir, per ells existeix abans de tot. I després una altra cosa, mai a la vida ens reconeixeran que nosaltres tenim sobirania, la sobirania necessària per votar. Mai. És a dir, per què hem de perdre tota aquesta energia a buscar unes complicitats de persones que no ens entenen, per no dir unes altres paraules més fortes, però primer no ens entenen, ni ens entendran mai. Aleshores, no, jo crec que les energies s'han de buscar, s'han de gastar amb allò que ja està escrit, és que ja està escrit com se fan aquestes declaracions unilaterals i després com s'ha de fer la negociació els convé, és a dir, ja està, no ens inventem res, no hem de tindre por de res, tampoc. És el meu punt de vista. Alguna intervenció més? Microfònic. Sí, jo voldria posar una mica en dubte aquestes reticències que has expressat en les eleccions plebiscitàries, diguem-ho com podem. Ja les hem dit diverses vegades des de l'esquerra. Diguem, és que no pot ser fer un govern només per fer la independència i han de prendre decisions, no? I què faran, de dretes o d'esquerres, no? Jo no ho trobo gaire realista. Vosaltres creieu que en un període d'emergència nacional, que és el que entres quan tens un Parlament que es reuneix, se'n donen compte que són més de 100 i diuen fem una declaració unilateral d'independència i comencem els tràmits internacionals de negociar amb Espanya amb la Unió Europea per fer efectiva aquesta independència? Creieu que en aquell any que entra aquell Parlament pot fer lleis educatives, pot fer una política de transport, pot fer una política de la dona? És un govern d'emergència nacional. Què farà? Intentarà preservar el benestar de la manera que pugui, la salut, l'educació, les pensions, i per favor, és que ni dretes ni esquerres, emergència nacional, em sembla que això és molt clar, no sé com ho aneu traient sempre, m'agradaria que m'ho expliquessis. Merci. Sí, tu, Gerard, quan vas a diferents indrets d'Espanya, copses segurament la realitat de la gent normal, com nosaltres, com els que estem aquí, no? Parlo del Juan Espanyol, la Maria Espanyola, i volia conèixer quin és el que tu has vist, com ens veuen, de fet, les persones normals i corrents espanyols dels catalans. Perquè, clar, nosaltres aquí diem, farem la pregunta de volem que Catalunya sigui un estat i si aquest estat volem que sigui independent, i ells diran, ostres, mira, aquests que viuen millor que nosaltres a lo millor es volen independitzar, o a lo millor no, ells diuen, ostres, mira, gent que de fet té trempera i volen que el seu país millori i volen tenir més autonomia. Com ens veuen fora de Catalunya? Sí, ara faig alguns comentaris a partir d'això, no? Home, jo crec que hi ha de tot, no? El Vicenç Navarro recordava, no?, que és veritat, a l'última diada, allà, per exemple, al costat de l'escenari del procés constituent, és cert que la gent a la que més es va aplaudir va ser els sindicalistes andalusos, el Diego Cañamero, els sindicalistes que van venir des de Madrid, etc., a donar el seu suport a la causa catalana i el seu suport al dret a l'autodeterminació dels pobles, i van ser els més aplaudits allà, no? Jo crec que això en part existeix, és a dir, existeix gent a la resta d'Espanya que té por, existeix la gent com que diu
és a dir, jo diria gent amb ideals democràtics, que el que diu és no ens deixeu sols, no marxeu i no ens deixeu sols amb la resta d'espanyols. Hi ha gent d'Espanya que et diu això una mica, diríem en broma, però que t'ho diu i que ho pensa. Qui està a favor d'un referèndum per la independència? Que sembla per la independència, no per una doble pregunta, que Unió pensa una cosa, que... No, amb un referèndum com l'escocès. Que això es clarifiqués. Bueno, això et donaria més força també. Possiblement tu em diries, bueno, no, però fem una declaració unilateral de la independència i després convoquem el referèndum, perquè la gent pugui votar sobre aquell referèndum concret. Bueno, podria ser, es podrien pensar com fórmules, però jo crec que encara cal acumular més força de la que tenim, que no tenim prou força. No tenim prou força. És amb això que estic pensant en termes com políticament realistes. I m'imagino que unes eleccions anticipades servirien per això. Hi ha qui pensa que no, hi ha qui pensa que el tema de la independència ja ho tenim fet, que si es fessin ara mateix, es convoquessin aquestes eleccions, obtindríem aquestes majories aclaparadores. Mireu el que va passar a Escòcia. No és tan senzill com sembla. No? Per tant, és a dir, jo ho plantejo no en termes de, com voleu dir, que estic pensant en uns aliats que no han existit mai, ho penso en termes de realisme polític. Jo crec que s'ha d'enfortir la coalició a favor d'un referèndum per la independència aquí a casa nostra i s'han de buscar aliats que neutralitzin els sectors més durs de la dreta i que obliguen a la dreta espanyola a parlar del que han de parlar, que no és sobre Catalunya. El que han de parlar és de les targetes black aquí a CaixaBank, del que han de parlar és de les retallades que estan fent, dels casos de corrupció de Bárcenas, i no ho estan fent precisament pel que està passant aquí. És a dir, no estic parlant en termes ètics, morals, ni apel·lacions ingènues, estic parlant en termes de correlació de forces. Quina és la millor correlació de forces per arribar en aquest punt? Jo no m'imagino un escenari com el de Letònia o com el d'Estònia, només amb el que tenim ara. Jo crec que encara ens cal més, que no en tenim prou, que necessitem un moviment molt més fort del que tenim, molt més ampli encara del que tenim. Ho estem aconseguint, s'ha fet una gran tasca en aquests últims anys. S'ha fet una gran tasca en aquests últims anys, però jo crec que encara necessitem com més temps per enfortir això. Aquesta seria una mica la meva idea. Ara contestar més preguntes encara, sí? Hi ha 3 o 4 preguntes que han fet. He intentat com respondre a totes, no sé quina altra, què és el que m'he... m'he deixat el tema de l'emergència nacional, això que deies. Jo això no puc compartir, és a dir, no és cert que perquè hi hagi una emergència nacional es suspenguin les polítiques socials. De fet, aquest govern no només no les ha suspès, sinó que ha adoptat moltes mesures antisocials. Una mesura antisocial és una mesura antinacional, perquè si tu vas contra els drets de la gent del teu poble, no és cert que estiguis actuant davant l'emergència nacional. Estàs afablint precisament aquesta emergència nacional. Jo ho deia, tu vas a determinades... Jo visc a Barcelona. Clar, tu vas a determinats barris de la zona metropolitana on allà tu necessitaries que hi hagi gent, població treballadora, que estigui a favor del dret a decidir, i és molt complicat quan veu que això ho porta un govern que no és capaç de tenir un programa mínimament social. Per això jo citava el cas d'Escòcia. A Escòcia, el creixement brutal del sí a la independència es va produir sobretot als barris obrers. Per què? Perquè el Salmond, si més no, tenia una política social més o menys coherent. Deia, nosaltres el que no volem són les polítiques neoliberals de Margaret Thatcher. No volem polítiques privatitzadores en habitatge, polítiques privatitzadores en salut, polítiques privatitzadores en matèria d'educació. Què es passa aquí nosaltres a casa nostra? Que hem demostrat com tots els consellers de Convergència van encapçalar aquestes polítiques privatitzadores i en nom de l'emergència nacional no podem parlar-ne. Jo crec que això afableix el tipus de majories que tu necessites perquè aquest procés sigui possible. Jo crec que la gent no anirà a votar. No anirà a votar a les eleccions o no anirà a votar en un referèndum o sortirà a votar i votarà en contra dels partits que tinguin aquesta proposta si no fiquem el tema social també en el centre. O sigui, es trencarà aquest bloc que avui és majoritari a tot el país a favor del referèndum. Avui tenim això, més d'un 80% a favor que celebri la consulta. I tenim, en quant estem? Segons les millors enquestes, en un 51 a favor de la independència, estem en el 50-51 més o menys. Jo crec que necessitem encara més. I per ficar encara més hem de parlar dels temes socials. No crec que sigui, parlem de la independència i ja després veurem. Hem de mostrar que en el camí la promesa de que un estat català, una república catalana és una promesa de benestar, no ha de ser una promesa llunyana. S'ha de mostrar amb fets concrets. Llavors estaries dient
Mira, no diria un govern d'esquerres, però diria un govern... Transversal. Doncs ja veig on estic jo. Transversal vol dir que no fa retallades i que no fa polítiques de somiar i de gastar més del que no tenim perquè estem en emergència nacional. I amb emergència social, I amb emergència social. I per què es fan les retallades? Com? Per què es fan les retallades? Bueno, hi ha moltes raons. Alguna part de les raons... Alguna part és d'espoli, no? Bueno, en part perquè hi ha un sistema fiscal, efectivament que és un sistema fiscal injust, etc, però també es fan perquè s'estan aplicant un tipus de polítiques, no? Que, bueno, en temes fiscals, què és el que estàs pagant, quina és la teva política impositiva dins dels marges que tens, etc, que són polítiques clarament conservadores, no? No és només una qüestió de dèficit fiscal, que també això hi és, no? Però és una combinació de polítiques. Jo, per exemple, considero que Esquerra Republicana no diu el mateix que diu Convergència. No ho diu. No ho diu. I per això Esquerra Republicana també està creixent i Convergència no. A mi em costa de creure que en nom d'aquesta emergència nacional les qüestions socials es puguin posar com entre parèntesis i que hi hagi una majoria social als barris populars, la gent que ho està passant malament, que digui, doncs aquest procés va amb mi. A l'any 1932, quan es va, com comentàvem abans, quan es va votar per l'Estatut de Núria, 75% de la població va participar i el 99% va votar a favor, perquè hi havia una promesa de canvi nacional i també de canvi social. Jo dubto que si això no hi és, el procés pugui tirar endavant, però ja dic que és una qüestió de lectura política on ens podem equivocar, no? És la meva posició. Hi ha hagut un moment que t'has referit al de les municipals de l'any 31 i no sé com veus una mica l'escenari, la incertesa que hi pot haver amb les publicitàries i la casuística del calendari, com fas algun apunt entorn a les municipals que avui per avui sí que seran segur. I a part, només afegir un comentari a aquest company que aquests dies que hi va haver la diada i tot, parlant amb gent també deien aquesta diada i aquesta ve baixa per haver sigut transversal i haver sigut una realitat del país ens haurien hagut d'imaginar que una branca de la ve baixa va passar per la Diagonal, l'altra hauria hagut de passar per la Meridiana. Aquesta és la Catalunya. I el dia que hi hagi que aquest gruix que dels anys 80 o 90, com tu has dit, hi ha hagut un desvetllar, ja sembla que hi hagi un gruix, és un gruix encara que ens el podem veure molt endogàmic nosaltres. El gruix de veritat és, en aquest sentit figurat, que la V baixa hagués tingut un ramal en dues vies prou transversals. Però bueno, aquest era un comentari només. Jo estava més inquiet pel tema de les municipals, si veies que pot jugar algun paper també molt important. O sigui, jo veig que els canvis socials es produeixen com a conseqüència, naturalment els valors, els ideals mouen la història, però també mouen la història les forces reals que tens, finalment. Me'n recordo a l'historiador Josep Fontana, li van fer una entrevista sobre aquest tema i el Fontana va dir, doncs mira, jo no m'enganyo, jo crec que no hi ha independència sense guerra. Bueno, era una afirmació extrema, si tu vols, però s'entenia el que el Fontana estava dient, perquè com dèiem abans, quan tu veus quina ha estat la història, que és el que va passar, vas veure el paper que va tenir aquesta violència. Estem parlant d'un estat que té un ADN molt autoritari, molt autoritari. Llavors el tema, aquest és un dels temes claus. Com neutralitzes això? Amb ideals, amb anhels? Sí, en la mesura que aquests ideals i aquests anhels et donin força. Has de tenir força per poder neutralitzar tot això. Clar, hi ha qui diu, ho comentàvem amb el company, però potser si hi ha repressió, doncs la repressió generarà més força. Podria ser que si el govern de la Generalitat ara hagués estat més valent i hagués anat a un camí de desobediència i s'haguessin inhabilitat funcionaris i ens haguessin prohibit les xerrades, etc., molta més gent prendria consciència de l'autoritarisme de l'estat espanyol. I en part jo crec que això ja està succeint. Algú em preguntava, tu quan vas a Espanya què és el que sents? Jo escolto això, escolto gent que diu és que és inacceptable el que està fent el govern, jo no entenc la reivindicació dels catalans, no l'entenc, no soc d'allà, no entenc què estan dient ben bé, però el que està fent el govern és inacceptable. Potser forçar el govern, és a dir, jo crec que és molt important deslegitimar la posició del govern estatal, és molt important deslegitimar-la, que quedi molt clar que és un govern autoritari, que és un govern que no dialoga, que és un govern... Això és molt important. Això és molt important.
I llavors les municipals doncs poden ser una oportunitat també. També podrien ser una oportunitat per acumular més força a casa nostra, per aconseguir més aliats. Què és el que passa? Que molta gent diu, amb tota la raó del món, portem molts anys lluitant per això. Ho volem veure i ho volem veure ja. I jo entenc aquesta posició, no? I per tant, si intentem convocar després referèndums a les municipals primer, etcètera, no, hem de buscar les drassanes per arribar-hi més ràpid. Clar, però hem de pensar molt bé què vol dir arribar-hi més ràpid, no? Jo crec que les municipals podrien ser també una oportunitat. Si tu em demanes ara, què seria millor? Tenir unes eleccions anticipades abans de les municipals o després de les municipals? És que no ho sé. Jo veig que les municipalitats serien una oportunitat important. El Partit Popular va proposar una reforma de la llei electoral precisament perquè veu que les municipals són un gran perill per ells. Són un gran perill, però ara s'han hagut de fer enrere. Per què s'han hagut de fer enrere? Perquè estan més febles del que pensen. I ni tan sols podrien obtenir aquesta majoria que els permetria governar en determinats... Bueno, això és una conquesta nostra, en part. I jo crec que aquí ens hem de fer forts, no? Per tant, clar, hi ha una qüestió que té a veure naturalment amb els valors, amb els ideals, i després una qüestió que sí, que és de força, de la força que tu tens al carrer, de la força que tens amb la gent, i aquí entren en joc moltes qüestions que són com tàctiques, que són complicades, on cap de nosaltres té una resposta acabada de quin seria el millor camí. Segurament el millor camí per mi és el camí que mantingui la il·lusió i la mobilització en la gent, perquè si no és la gent la que fa aquest procés no el faran ni les èlits ni el faran altres actors en nom de la gent. Jo d'això que estic convençut. Per tant, a mi el que més em preocupa és que aquest moviment tan impressionat i que tan ha impressionat el món a favor del dret a decidir, aquest moviment a favor del referèndum, que es produeix en un estat que no és Escòcia i que no és Canadà, que és l'estat espanyol amb els antecedents que té i amb el que això suposa, i amb un estat governant per un partit protofranquista com és el Partit Popular. En aquest estat, per mi és prioritari que aquesta força ciutadana, aquesta força social, sigui la més àmplia i la més plural possible. S'hauria de veure quin és el camí que permet tot això. Potser unes eleccions anticipades amb les forces que es plantegin o que es pronunciïn a favor de la declaració unilateral de la independència obtindrien la majoria absoluta i això permetria reforçar... Potser, jo tinc els meus dubtes. No ho sé, no sé ni tan sols si això es produiria. Ara mateix s'han pronunciat a favor d'unes plebiscitàries amb declaració unilateral, només Convergència Democràtica per Catalunya i Esquerra, no? Unió no hi seria aquí, clarament. Convergència seria una Convergència que també és un partit en decliu, molt afectat per tot el que ha passat amb el cas Pujol, etcètera. Seria només el cas d'Esquerra, la CUP no s'ha pronunciat en aquest sentit, de fet les declaracions que han fet han estat contra les plebiscitàries, contra les idees de les plebiscitàries, i a mi em consta que dins d'Esquerra Republicana també hi ha diferents posicions sobre aquest tema. És a dir, que és un tema molt més discutit, no per manca de conviccions, crec jo, sinó perquè s'ha de pensar quin és el millor camí per arribar allà on es vol arribar. Jo veig un perill amb això que dius de conservar la il·lusió, perquè aquí ha estat l'ANC, ha estat com una ampolla de cava que ha sortit disparat i la gent que es mobilitza pel carrer i fa tot... També, quan arribem a convèncer, com tu dius, a la resta de l'estat espanyol, tinguem els camins adequats, pot ser que no hi hagi un desgast també hi ha tota aquesta gent i si anem esperant tant, jo hi veig un perill també molt potent aquí. El desgast que hi pugui haver amb tota aquesta mobilització de gent que amb tota la il·lusió ha sortit al carrer, es mou constantment i quan tu diguis, perquè de vegades ser més papista que el papa tampoc i marejar la perdiu, arriba un moment que dius bueno, jo ja no sé per on vaig, he perdut les il·lusions i això pot ser també un error molt gran. Sí, tens tota la raó, també podria passar. El que passa és que és molt difícil que tot i que hi hagi un desgast en la gent, és molt difícil que la gent torni a acceptar el que tenim. Això no tornarà a ser mai més igual. Ja ningú dirà, no, bueno, ens hem cansat, deixem de mobilitzar-nos i acceptem ara el model autonòmic amb recentralització, això no tornarà mai més. No, però tota la gent que està dubtosa, si fa un desgast, al final també ja pot dir, bueno, ja estem bé com estem, i en lloc d'aconseguir més, doncs anirem a la inversa.
volia afegir algunes coses. Jo tinc bastanta gent al meu entorn que estan dubtosos del tema de la independència justament perquè no saben independència per a què, perquè els hi falta continguts, perquè no se'n parla dels continguts, només es parla d'independència, separem-nos d'Espanya perquè les raons que siguin. Però hi ha molta gent que li falta continguts, això per una banda. Per l'altra també volia agrair tot el repàs històric que m'he quedat embadalit, tot el repàs que ens has fet, i per això estic hagi de venir un noi d'Argentina a explicar-nos la nostra història, em fa una mica de vergonya. Però ha sigut molt maco perquè a més fer referències a l'actualitat, després de parlar de federalisme de no sé quin segle, i tot just ara també estem amb les mateixes històries. I després també volia fer-te la pregunta, o vam fer una hipòtesi bonica, de que ens deixéssim fer la consulta i que la consulta sortís al sí estat i el sí independència. Llavors, a partir d'aquest moment, què passaria imaginant que l'estat espanyol no es posa a privar-nos de fer res? Anem a anar a l'imaginari a disfrutar una mica. Llavors, aquí quina mena de procés hauríem de fer? Realment és quan s'ha de començar a redactar aquesta Constitució o s'ha de començar el procés constituent? Això quan podria arribar a durar? Si ens posessin totes les facilitats, si només fos una qüestió, diguéssim, tècnica o filosòfica, no sé, també ja estaria. A veure si pots aclarir. Clar, això és la part maca, diríem, no? Està molt bé i de fet és un dels problemes perquè és el que, clar, l'Estat no es deixa parlar, però si ho tinguéssim, aquí és quan començaria efectivament el procés constituent. Un procés constituent hauria d'arribar després d'una declaració d'independència, no? Que es podria produir després d'unes eleccions si són plebiscitàries o després de la convocatòria d'un referèndum. Sense això no tens procés constituents. No pot ser mai abans, allò per preparar-ho i que tot surti sobre. No, ara no. Aquí comença el procés constituent formal. El que passa és que aquest procés constituent formal no es produirà en cap cas si tu abans no has fet una feina informal, si vols, al si de la societat, que és el que estem fent ara, que és el que es fa quan la gent es reuneix a discutir com hauria de ser el país que volem, si el volem sense exèrcit, com volíem que fos l'economia, com seria una economia més cooperativa. La gent ja ho està fent. A Catalunya estan circulant moltes propostes del que podria ser una futura Constitució catalana. Moltes. No només la del Santi Vidal i de les jutges, sinó moltes propostes ciutadanes. Quan s'inicia un procés constituent, quan s'obre aquest procés constituent, seria un procés de discussió ciutadana on segurament hauries de tenir una Constitució provisional, perquè clar, quan tu declares la independència o trenques jurídicament, tens un buit jurídic. I ara aquí és a la teva norma, i hauries de tenir segurament una Constitució provisional, que podria ser una Constitució molt breu, de 4 o 5 articles, per anar fent, no? Que permeti que funcionin les institucions. Però mentre hauries de tenir una discussió de fons com a societat sobre el tipus de societat que vols, no? Que vols construir. I aquí ho podries fer, podries tenir assemblees ciutadanes, podries tenir... Jo soc partidari que això sigui el més participatiu possible. Evidentment hi ha diferents alternatives. Tu què et podries plantejar? Hi hauríem de tenir una Constitució catalana molt llarga o molt curta? Depèn, als països llatins estem acostumats a tenir coses molt llargues, no? Perquè volem posar-ho tot allà. Com hauria de ser la societat, tots els drets, com hauria de ser la participació, però també podria ser una Constitució molt curta. Però aquí vindria aquest procés a través del qual és la ciutadania, no? la que decideix com ha de ser aquest nou contracte social. I això seria una cosa interessant. Per això, en realitat, efectivament fa tanta ràbia, no? Tenir un estat tan autoritari, perquè tu veus que seria un procés de democratització impressionant, brutal. I un procés de democratització que hem de ser conscients. Aquí és una demanda forta, però que comença a ser una demanda forta també al País Basc, que torna a obrir-se a Galícia. Jo vaig estar el 26 de juliol a Galícia, em van convidar el dia de la pàtria galega, o de la màtria galega, com diuen allà. I era interessant perquè t'hi trobaves cada cop més gent que estava parlant també d'això del dret a decidir. I els gallecs deien, i nosaltres... O sigui, el vell tema de la reivindicació de la llibertat dels pobles tornaria a aparèixer. No seríem ni tan sols nosaltres sols. I aquestes també són, en un cert sentit, aliances. És gent que està veient el nostre procés per veure com ho estem fent i és gent que veu amb molta admiració que sigui un procés tan massiu, un procés tan plural, un procés on càpiga tanta gent, un procés pacífic. Jo crec que s'ha de tenir molta cura de tot això, perquè el que s'està fent és exemplar en molts sentits, no? Però clar, immediatament després d'aquesta declaració és quan començaria aquest procés constituent. Podria passar que simultàniament es produeixi un procés constituent espanyol. També podria passar. De gent que demani una tercera república a Espanya. Podria passar, imaginem-nos que les municipals, el Partit Popular o el Partit Socialista perden no només
a ciutats importants de Catalunya, sinó que perden Madrid, que sembla ser que és molt probable, que perden València, a Andalusia... Podrien passar moltes coses, la història està molt oberta, no? Això seria perillós, perquè ens dirien, bueno, espereu... Exacte. Per això és molt important... Per això és molt important, jo de vegades parlo amb amics de Podemos, per exemple, de Madrid, que diuen, no, nosaltres parlem de procés constituent. No, però nosaltres ens agrada més processos constituent, processos en plural. I ja veurem si es coordinen o no, potser no es coordinen, potser a Catalunya fem i fem, no? Per tant, és molt important saber que aquests processos es produeixen conjuntament i tens, per dir alguna cosa, una república catalana independent, una tercera república espanyola... Clar, aquest és un altre tema. Si nosaltres tinguéssim una república catalana independent, quina relació tindríem amb la resta de pobles d'Espanya? No ens trauríem el problema històric de sobre. La que volguéssim la població. Exacte, no? I a la millor volem anar a França. I a la millor volem ser els països catalans. No, bueno, exacte, però vull dir, tornaríem a un debat històric un altre cop, que s'ha plantejat històricament, no? No, a decidir quina relació, seria una relació lliure, però hi hauria moltes relacions possibles. Podríem tenir una república de països catalans, podríem tenir una república de països catalans federada o confederada amb pobles ibèrics, podríem tenir... No, hi haurien moltes possibilitats. Però seria molt difícil pensar que tindríem una república catalana sense cap tipus de relació, no?, amb els pobles ibèrics o amb... Tu dius, bueno, podríem tenir una república catalana que tingués una relació amb França. Podria ser. Haurien de canviar moltes coses perquè històricament això sigui possible, no? Històricament mai no s'ha plantejat en aquests termes, no? Però sense cap tipus de dubte seria una relació lliurement escollida, que això és el que seria important, això és el que seria central, no?, de tot aquest debat. És que hem de mirar el futur, no el passat, i llavors potser a vegades mirem bastant al passat, i ens emmirallem molt en el passat, és a dir, hem de fer un país nou i on ens hem d'emmirallar? Els països que funcionen bé, i quins són els que funcionen bé? Els països nòrdics. Bueno, però fixa't, els països nòrdics tenen... Què fan allà la península escandinava, no? Són països escandinaus que tenen relacions entre ells, no? Són països diferents, tens Noruega, tens Suècia, però són països escandinaus. Per què? Perquè tenen uns vincles històrics, uns vincles culturals, etc. Bueno, nosaltres podíem repensar, diríem, tot això, ens veuríem obligats a repensar-ho, no? Perquè no podíem viure com aïllats, no? Tots els països independents es relacionen amb tots. Exacte. És que no estem inventant res. Exacte. No hi haurà cap frontera, ni tampoc és la idea, no? Sinó que quan ets independent, aleshores ja tens força, ja et venen a negociar, ja venen. No intentem aquí fer un búnquer, perquè no existeixen els búnquers. Sí, de fet la idea aquesta de pobles ibèrics, per exemple, que semblava totalment utòpica, que ningú no en parlava, ara comences a escoltar, no?, un altre cop. Confederació de pobles del sud d'Europa, en fi, és a dir, evidentment s'ha de tenir en compte la història perquè el pes dels morts no ens pot impedir, no?, com es diu, decidir amb llibertat el que volem fer al futur. Però la història també compta, no? I de vegades a la història, clar, quan expliquem la història ens adonem que van haver-hi moltes experiències d'aquestes que a vegades ens diuen, no, és que vosaltres ho esteu inventant tot d'ara, és una invenció de 2 anys. No és una invenció, perdona. Això s'ha discutit, portem molts segles lluitant per això, sota diferents noms, però aquesta lluita per la llibertat té molts noms i això també no ens podem permetre que ens facin oblidar tot això, no? Que ens treguin aquesta memòria. Allò quan l'escoltes dius, s'ho estan inventant ara, però això és una invenció del Mas. Home, com una invenció? Aquí hi ha una llarguíssima memòria de reivindicació de la llibertat sota moltes maneres, no? Perquè això que dèiem abans, múltiples formes de relacionar-te amb d'altres pobles, etc. Per tant, jo crec que això no ho hem de deixar. Però el procés constituent l'hem de començar a fer ja, perquè si no el fem nosaltres, tot i que el procés formal arribi en un moment determinat, l'hem de començar a fer ja i l'hem de començar a fer la gent de baix, la gent senzilla, la gent comú, perquè si no el faran els poders fàctics. I segurament ens diran que hi ha una emergència nacional, que ja s'encarreguen ells. No podem repetir aquí a Catalunya la història de la transició espanyola. No podem repetir la història de delegar i deixeu-nos que ja ens encarreguem nosaltres. Si alguna cosa bona té aquest procés és que ha estat protagonitzat per la gent per sobre dels partits. No són els partits els que han conduït aquest procés. I és el que fa que sigui un procés tan il·lusionant i tan únic en molts sentits, no? Jo crec que això ho hem de conservar. Jo voldria fer una reflexió en relació al que diu la primera part del comentari, no? Perquè jo considero que la frase d'or d'aquesta magnífica xerrada, conferència diria jo, la frase d'or ha estat
si el procés d'afavorir la independència s'hagués fet des d'un punt de vista més social, que això evidentment des de Convergència i Unió ha mancat, s'hagués fet, estaríem en un altre lloc, i aquesta majoria tan justa o que encara no hi és per la independència possiblement la tindríem. Jo penso que totes les persones que estem mobilitzades, que ens sentim actives, ja sigui des del procés constituent, des de l'ANC, diferents branques més de partits polítics, d'esquerres o més de la societat civil, jo crec que hauríem de començar-nos a plantejar anar més per aquí i arrossegar, animar aquestes persones, aquests barris obrers, a tota aquesta gent que davant d'ara està passant una època de crisi tan dura i diuen, bé, allò que diuen, no? Más vale malo conocido que bueno por conocer, més o menys, no? Doncs s'animin a veure que la independència va lligada a un procés social de millora general, no? I potser que ens hi posem, perquè ja ens unim tots plegats i anem per aquí, perquè crec que si anéssim enfocant per aquí, com una mica la campanya d'ara des de l'ENC, el país que volem, ja pretén una mica això, no? Però clar, no deixa de ser res més que expectatives, no? Si treballéssim més en aquesta línia, potser sí que podríem fer aquest avanç que ara ens costa tant ja, perquè és com si, en certa manera, no hem tocat sostre, però anem avançant molt lentament i hauríem de fer aquest últim esclat per anar per aquí. Jo volia preguntar-te, sempre es parla de les plebiscitàries que ha de ser un front únic. Jo em pregunto, no cabria la possibilitat de que tothom presentés el seu programa amb un punt o dos en comú de declaració unilateral d'independència, que hi haguessin dos punts comuns o un de sol, però que tothom, cada partit pogués desenvolupar el seu programa, quin problema hi hauria i per què se'ns remarca que ha de ser unitari i que en bloc? Per què no pot ser cadascú desenvolupar i que la gent triï, sabent que hi ha un punt comú que és essencial, el programa que més li vagi a la seva manera de veure? Dic jo, no sé, és imprescindible que sigui un bloc unitari de cap divergència o es pot fer un programa d'acord amb cadascú com pensa, amb un punt comú, que sigui l'anar cap a la independència, el referèndum, o digue-li com vulguis. És que no sé per què només es parla de que ha de ser unitari, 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 un bloc. I llavors no hi ha color. I a mi em preocupa que un cop, que és molt suposar, perquè aquí ningú es planteja que pugui sortir un no. I què passaria si surt un no? O no tenim prou majoria com per fer força i que tingui un pes específic. Llavors penso, home, un cop ja estem, s'ha de veure com, no? Allò que diem. És imprescindible que sigui monobloc, un bloc sencer i unitari? El problema és, el repte és, que si les eleccions són plebiscitàries, no amb llistes conjuntes, però plebiscitàries en el sentit de la posició a favor o en contra d'una declaració unilateral d'independència, què és el que podries tenir? Tindries Convergència-Esquerra o Convergència-Esquerra i després tindries, a mi em consta per exemple que la gent de la CUP, de fet hi ha un acte, no? on em sembla la setmana que ve, on també hi haurà la Teresa Forcades, que és del procés, etc., que el que li agrada és que hi hagués un bloc d'esquerres, no amb Esquerra Republicana, però un bloc d'esquerres pel sí-sí. La pregunta és, qui hi hauria en un bloc d'esquerres pel sí-sí? La CUP hi seria, procés constituent hi seria, bueno, no sé si tot el procés estaria disposat a donar aquest pas o no. Jo crec que hi ha una discussió interna important si això es produís. No és el mateix el que pensa un Vicenç Navarro que el que pensa la Teresa Forcades, que el que pensa un Arcadi Oliveras, no és exactament el mateix. I crec que això reflecteix força bé el que hi ha dins el procés. Què passaria amb Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa? Seria molt difícil que vagin com en bloc en aquest bloc del sí-sí d'esquerres. Tret que tinguessin abans una consulta interna perquè els seus militants sapiguessin què és el que fan i què no. Què passaria a Podemos? Que segons les enquestes d'intenció de vot, que es presentarien unes autonòmiques i que segons les enquestes està creixent bastant. Podemos tampoc no estaria en aquest bloc del sí-sí d'esquerres. Per tant, tindríem Convergència, tindríem Esquerra Republicana, un bloc de sí-sí d'esquerres on sigui la CUP, el procés o una part del procés en el millor dels casos,
una part possiblement d'iniciativa, però una iniciativa dividida prèviament. Aquest és el panorama que tindríem. I tindríem segurament un Podemos que majoritàriament es posicionaria pel no. Això convé? Bueno, possiblement convé, possiblement és una manera d'aclarir i aquí obtindríem un sí aclaparador. Jo ho dubto. Jo no crec. O sigui, jo no crec que això sigui així, no? Si en canvi fos, diríem, unes eleccions a favor, diríem, d'un referèndum per la independència, no? Un referèndum per la independència, jo crec que tindríem possibilitats d'afablir encara més el Partit Popular, d'afablir encara més a Ciutadans, d'afablir el sector del Partit Socialista que no està a favor, diríem ara, del referèndum, i tindríem un bloc molt més majoritari a favor d'una consulta o d'un referèndum, independència sí o no, on pugui ser Iniciativa i Esquerra Unida, on pugui ser Podemos, on puguin ser, cadascú defensant com el seu discurs social. Això, bueno, és el que dèiem abans, podria ser demorar massa les coses, podria ser, però també podria ser reforçar una posició i fer-la més clara. Clar, la qüestió és com llegim el que està passant, com llegim si la gent es cansarà en una hipòtesi així o no es cansarà, si és important reforçar, però jo crec que hem de contemplar totes aquestes escenes. Jo, per exemple, ara, a més del procés constituent, estic participant de manera molt activa a Guanyem Barcelona, que és una proposta municipalista, on, com sabeu, hi ha l'Ada Colau, etc. A diferència de què és el procés constituent, on el procés constituent és més fàcil, diria jo, defensar, per exemple, un sí de cara a la consulta, a un espai com Guanyem això no és tan senzill. Tot i que l'Ada Colau, ella mateixa, hagi dit que ella, tot i que no ve de l'independentisme, que no ve del nacionalisme, que és una persona que ha aturat desnonaments amb gent de Múrcia i tal, però que ella, personalment, davant d'aquest estat espanyol, ella votaria sí, no seria una posició fàcil a l'interior del que és un espai com a Guanyem Barcelona. Totes aquestes coses les hem de tenir presents i jo crec que hem de prendre decisions tenint en compte tots aquests factors. Per tant, què és el que és convenient? Apostar directament... A mi, les plebiscitàries, ja dic, amb la Declaració Unilateral d'Independència, no és el que... Em sembla que no tindríem com prou forces amb una proposta d'aquest tipus, però entenc que això és discutible. Jo crec que encara calen acumular més forces per deslegitimar més el govern de l'Estat i per tenir un bloc més ampli aquí a casa nostra. Per això ja dic, accepto perfectament el que dieu perquè veig que estem en un punt en què ningú no té clar quina és la... És que en quant a força, jo és que discrepo totalment perquè el tant per cent d'alcaldes que van anar, si més no per poder decidir, és a dir, per fer una consulta legal, era acaparador. El tant per cent de I què ha passat ara amb els alcaldes? Quants han estat ara? Ara on? Ara quan? Perdó. Ara on? Ara, quan s'ha anunciat que es duria a terme la consulta després de la suspensió del Tribunal Constitucional, hem passat de 900 a 300. Perdona, és que hi ha un problema dels secretaris i és a dir, és que és un tema legal, és a dir, no es pot, és a dir, si tu tens un problema legal, que ja hi ha una persona que no et firma, és a dir, a veure, resumim, molt breu. No estic d'acord amb tu que no hi ha una majoria social, sinó anem a mirar al món quantes manifestacions s'han fet com la d'aquí. Després, quants alcaldes van anar pel dret a decidir? La mobilització social és espectacular. La mobilització social a favor del dret a decidir és impressionant. A favor del dret a decidir. Només volem fer una consulta legal i aleshores no podem explicar quin país farem d'una manera, diguéssim, fàcil, perquè no ens deixen, només estem fent campanya de poder votar, és a dir, estem totalment capats. Aleshores, el país que volem és veritat, s'està fent molt, però s'està fent menys del que podríem fer en una situació normal, no es pot. Per exemple, la Constitució del Santiago Vidal, que n'hi ha moltes d'altres, aquesta, en principi, a finals d'any l'entreguen, s'obrirà un període de 6 mesos on la gent podrà fer les seves aportacions i al juliol el donarà el govern i el tindrà allà, i si el volen llançar a la basura el poden llançar a la basura, però tothom podrà aportar, i moltes d'altres. És a dir, que jo estic d'acord que la gent des de la base l'ha d'escriure, i aquesta Constitució, els trossos que s'han vist, és una passada, és un trencar completament amb el que tenim, completament, és a dir, és una altra dimensió. Aleshores, clar que no es pot explicar el país que volem, perquè és que estem fent campanya per poder votar, és a dir, i el que planteges tu, perdó, però és donar toms a la rotonda, sisplau, quants toms a la rotonda han de donar?
per arribar a fer un referèndum normal. I la declaració unilateral d'independència, torno a dir, i està escrita en la normativa internacional del 1954, crec, i si no rectifiquen que tu ets el tècnic, i després de la declaració unilateral, per força Espanya haurà de pactar perquè hi ha un deute que l'ha signat el Reino d'Espanya, que aquest deute, evidentment, Catalunya... I si obtenir la majoria, sí, tu tens claríssim que s'obtindria la majoria. Això és el que jo dic, bueno, es pot... Jo només dic que vull votar, només vull... No, però això és... Clar, el 80% de la població catalana vol votar. Que em deixen votar, que la legalitat d'aquesta espanyola, és a dir, què en penses tu d'aquest Tribunal Constitucional, que 7 membres no són juristes? Què en penses? Ens representa? De 12 membres, 7 no són juristes, no han treballat mai mirant una llei, una norma, mai. No, però és que per això estem tots d'acord, o sigui, no hi ha cap tipus de discrepància, el que és l'Estat, el que és el Tribunal Constitucional, ho hem descrit, jo he fet tota la intervenció posant l'èmfasi en això, aquí no hi ha cap tipus de desacord. La qüestió és com aconseguim arribar amb la majoria més sòlida. Jo el que dic és, avui mateix tenim un 80% de la població catalana, un 80% a favor d'un referèndum on es pugui votar per la independència, d'un referèndum, no d'unes eleccions plebiscitàries. Unes eleccions plebiscitàries, espera un moment, unes eleccions plebiscitàries ja són, no ho diré tan fort com ho han dit d'altra gent, però ja és un frau al mandat del carrer, que el carrer no està demanant eleccions plebiscitàries, està demanant un referèndum. Exacte, no s'ho permetran fer. La qüestió és com arribem a fer un referèndum, que és el que la gran majoria està demanant, a les millors condicions possibles. Això és el que hem de pensar. La declaració unilateral és el camí? Doncs sí, jo el que dic és que ara mateix... Perdona, deixa'm acabar només això, molt breu. La declaració unilateral és després del referèndum perquè la gent pugui votar d'una manera legal perquè no la podem fer, i si és unilateral amb el govern espanyol s'ha de pactar mitjançant la paraula aquesta, ja no me'n recordava, la mediació internacional. Vindrà un mediador internacional, està escrit a la normativa del 1954, vindrà un mediador internacional. Si Espanya no es posa d'acord amb Catalunya, vindrà un arbitratge i dirà, senyors, com que no us poseu d'acord, ara això t'ho quedes tu i això t'ho quedes tu. Està escrit, és que no ens han d'inventar. No, però no és un problema legal, tu mateixa reconeixes que és un problema de força, no, és que escrit estan moltes coses. Si tenim la força, és a dir, si tenim unes eleccions... Si tenim unes eleccions plebiscitàries... Però si jo no dic això, però que... Jo crec que hi ha un bloqueig aquí, que és que pensem que tots a la sala estem d'acord amb el que has dit, que en cas que ara abordem el 9N, no trobem el què, no sabem massa què fer, la gent no acceptarà la situació d'abans. Això em sembla que estem tots d'acord, jo almenys no estic molt d'acord amb el que has dit tu. Llavors la meva pregunta és, després de dir que estic d'acord amb això, què passa si fem unes plebiscitàries en 2 mesos i no les guanya els partits que van amb el sí? No passa res, no? Llavors, per què tantes reticències a votar? No has dit que la gent vol votar. Per què no podem anar a votar? Jo hi veig alguna cosa darrere d'això, aquesta reticència a les plebiscitàries. No, el que dic és que si les plebiscitàries no guanyen els partits del sí, s'ha acabat i no tenim referèndum d'aquí a... S'ha acabat la història? Per què s'ha acabat la història? No s'ha acabat la història, però perdem una oportunitat molt important, de tenir un referèndum d'autodeterminació. Si guanyen... Amb Espanya, tu saps que no ho tindrem mai, si no és així a la trampeta com unes plebiscitàries. Tu saps perfectament, ets professor en dret constitucional, coneixes els espanyols. Tu ara dius que a les municipals pot haver un canvi a Espanya. Però a les ciutats que dius que perdrà el PP, qui les guanyarà? El PSOE. I el PSOE que no els ha sentit que estan dient. Ja veurem. No podem somiar més amb Espanya, hem d'anar a la nostra. Absolutament. Llavors, sí que els ajudarem i ens ajudarem mútuament, però després, l'endemà, com els de Portugal, que s'ajuden ara amb Espanya, perquè abans n'ha d'anar. No, però és que tornem al mateix, no és esperar a Espanya, no és esperar, no és que nosaltres haguem de demanar permís o d'esperar. Que volies suports, que creies que això no organitzaria la dreta espanyola. Has dit al començament, has dit, volem més suports, ho has dit, per favor, ho has dit, volem més suports a Espanya, perquè no organitzaran la dreta espanyola. No ho ha dit. Gerardo, ho has dit o no ho has dit, això? Com està? No ho has dit. Ho hem repetit moltes vegades, però sembla que no tots escoltem com el mateix, del que estem plantejant. Vols suports a Espanya o no, tu, per anar endavant? Els creus importants, ho has dit, oi? Clar, però... És a dir,
A veure, afeblir a la dreta espanyola em sembla important. Em sembla important. Tenim un govern autoritari però protofranquista. Si el que em preguntes és, tu creus que quan pitjor millor? Jo diria no, en el cas d'Espanya no. No crec que quan pitjor millor. Sí, aviam, s'ha fet molt tard. Jo vull agrair al Gerardo la paciència, l'amabilitat. Tu tenies aquí una pregunta per l'Armengol que és preguntador habitual. Però última pregunta y curta, por favor. Es muy rápida. ¿Por qué crees que un nacionalista español como el señor Lara está promocionando a Podemos en la sexta y en tot arreu del món? Bona pregunta. A veure, mira, és una incògnita. Jo conec a la gent que hi ha a Podemos, a la gent que hi ha a Madrid, són gent amiga. La posició que tenen sobre el tema aquest del dret a decidir és una posició molt ambigua, és que és veritat. Això és veritat. És una posició ambigua, no ho negarem. Hi ha gent de Podemos, segurament heu vist a la televisió, l'Íñigo Errejón, per exemple, que és una persona brillant. L'Íñigo coneix Catalunya molt bé i té una posició molt clara ell personalment sobre el tema de Catalunya. Ell personalment. Però clar, ells quan venen diuen, escolta, nosaltres cada cop que anem a Valladolid, que anem a tal, no sé què, els diuen això de Catalunya, el que esteu dient del dret a decidir, això existeix, això també és part de l'Espanya real, no? Per què estan tenint aquesta presència, diríem, amb els mitjans? Bueno, jo no estic segur, perquè ara em deies un nacionalista espanyol com el senyor Lara, no? No crec que estic segur perquè considerin que Podemos és la garantia de l'espanyolisme avui. Això no ho subscriuria en aquest... És una falca per destrossar el PSOE i guanyar encara més el PP, pot ser? Ah, bueno, podria ser. En el càlcul sí. Això podria estar en el càlcul, però no crec que sigui un problema de Podemos, però podria estar en el càlcul d'aquests grans grups de comunicació, etc., que necessiten afeblir el PSOE. Sí, i segurament el PP, mentre això es faci amb un cert equilibri, no li molestarà tant. Això és veritat que pot ser així. Ara, que Podemos o la gent que està votant a Podemos en molts llocs representa una esperança per molta gent de canvi, fins i tot la idea de la possibilitat d'una altra Espanya que molta gent no ha tingut, a mi no m'és igual el que passi a la resta d'Espanya. Aquest també és un problema. Si jo m'identifico plenament en la reivindicació catalana, però vaig viure 4 anys a Madrid, els meus avis paterns eren italians i els materns eren andalusos, no m'és igual el que passi en altres llocs. No és que, bueno, fem aquí a Catalunya i que la resta facin el que puguin, no? Clar que m'interessa, i per això quan ve el Diego Cañamero del Sindicat Andalús de Treballadors aplaudeixo, per això m'interessa, perquè tot allò humà m'és proper. No és que m'importin només els... Per tant, això també m'importa, i per això no puc acceptar el quan pitjor millor. Per això vull que hi hagin canvis també allà. La Teresa Forcades deia en una de les seves declaracions, vull una Catalunya independent i una Espanya governada per Podemos. Bueno, si Podemos manté això, doncs no estaria malament per Podemos o per qualsevol tipus de formes que vulguin aquest canvi social. El vull per la gent de la meva terra, però vull per la gent de tots els pobles del món. Aquest és, diríem, el principi del que vols. I per tant jo crec que Podemos en part representa això, però sense cap tipus de dubte crec que els poders fàctics, com bé dius tu, tenen una estratègia que Podemos, mentre no creixi massa, pot anar bé per afeblir precisament el Partit Socialista i per consolidar el PP. Però jo aconsellaria les lectures d'un senyor conservador, però que per mi és molt lúcid, que és l'Enric Juliana, a les pàgines de La Vanguardia, el que està dient en tots aquests dies sobre Podemos, que diu Podemos és el partido de la ira, no? El que diu sobre Podemos, el que està dient sobre el procés català, crec que estan sortint coses interessants allà en aquest debat. I que el debat que estem tenint, també veig que no és una qüestió de, crec, modestament, que no és una qüestió de més o menys conviccions en un determinat sentit. Crec que és un debat complex, en termes, ja dic, de com s'haurien de fer les coses. No és que si, per entendre's, no és que si tu estàs a favor de la declaració unilateral de la independència, em sembla a mi, et creguis més la independència de Catalunya, no té a veure amb això, no? És un debat que efectivament és complicat de dir, bueno, com aconseguim el mateix objectiu que molta gent comparteix, per quina via. I segurament, clar, nosaltres hem tingut la sort o no de tenir aquest debat avui, després de l'anunci que ha fet el president, on segurament a tots els partits polítics, en un debat com aquest,
deuen haver-hi veus molt diferents, perquè tothom deu tenir una opinió molt diferent del que s'ha de fer. No tenim prou distància per saber quina és la via com més clara ara mateix. Possiblement demà serà més clar, els partits començaran a posicionar-se, etc. Per tant, però que sí que hi ha una consciència general, no sé qui m'ho deia quan arribava aquí, quina llàstima que s'hagi trencat el consens que havíem obtingut. Hi ha una sensació que s'ha d'intentar que un determinat consens no es trenqui. Fins ara el consens era al voltant del dret a decidir, 80%. Aquest era el consens més fort. Hi havia un creixement naturalment de les posicions a favor de la independència, el que dèiem, 50, 51, etc. Jo dic que si nosaltres ens movem cap l'eix independència sí o no, necessitem una majoria més forta i necessitem fer una feina. Ara el que és discutible és quin tipus de feina és el que hauríem de fer i quin és el millor camí. És només això, crec que és el punt de discussió que tenim i que en tot cas és el que hem de pensar. Bueno, ho deixem aquí, no? Molt bé. Jo volia agrair especialment al Gerardo no només el discurs, sinó també la paciència en totes les respostes. Com a cloenda, en mig minut, voldria dir que el més important és el que ha dit ell, i ha dit que això funcionarà si mantenim l'il·lusió. Avui potser moltes persones ens sentim una mica decebuts, però pensem si haguessin cregut que hauríem arribat aquí el 12 de desembre, quan el Mas va fer la declaració el 12 de desembre. On estem avui ens semblava impossible i continuarem avançant. És a dir, l'èxit serà la nostra il·lusió i la nostra força. Segur que guanyarem.